Compromesos amb Catalunya. Amb les Balears i amb les Canàries. Compromesos amb Aragó. Amb Navarra i la Rioja. Amb Castella i Lleó i amb Castella-La Manxa. I amb Cantàbria. Compromesos amb Galícia. Compromesos amb el País Basc. Amb Múrcia, amb Extremadura i amb Madrid. Amb Astúries. Compromesos amb Andalusia. Compromesos amb la Comunitat Valenciana. A la Fundació Bancària La Caixa fa anys que estem compromesos amb cada comunitat, amb cada ciutat, amb cada lloc en què algú ens necessiti. Un compromís que ens ha dut a ser una de les fundacions més grans d'Europa. Obra Social La Caixa, l'ànima de La Caixa.